Està un tornado! Anem a soterrani a refugiar-nos, ràpid! Ara vaig! D'acord, no tardes, que el tornado ja està ací! Oh no! Totó! On ets? T'he trobat, nene. Oh no! El tornado! La casa s'envola! Quina por! On estic? On he anat a parar? Ets al País 2 i amb la teva casa acabes de matar a l'horrorissa de l'est. Visca! Però jo vull tornar a Kansas. Em podries ajudar a tornar a ma casa? Sí, he donaré un mes i hauràs d'anar a la ciutat més gran d'on viu el Macdot. Ell t'ajudarà. Ah, i posa les sabates màgiques de la brisa. De segur que serviran en el futur. Gràcies. De res. Adeu, Dorothy, que vaig molt bé. Adeu. Oh, un espantaocells. Jo sóc un espantaocells i necessito un servei. Doncs vine a mi i el Macdot t'ajudarà. Vale. Oh, un home de llanda. Hola, sóc l'home de llanda i necessito un cor. Doncs vine amb nosaltres i el Macdot t'ajudarà. Oh, lleó, quina por! Sóc un lleopard i necessite coratge. Doncs vine amb nosaltres i el Macdot t'ajudarà. Sóc gran i poderós. Qui sou? Vosaltres, i què voleu de mi? Necessitem la teua ajuda. Si vosaltres no feu res per mi, no veig per què he d'ajudar-vos. Per això haureu de matar la bruixa de l'oest. Només deixeu anar el que voleu. Dóna'm aquestes sabates o ficarà aquest gosset a la cassola. No, Totó, no, deixa la bruixa, reina. No te la de les sabates. I si voleu saber més, seguiu el camí de lloses grogues.